Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. Ay, ay, ay. ¡Ah! ¡Me cago en la! És de ser inútiles, eh? Body baskets, maniàtics! I per fi, els millors dels millors! Com són 8 anys, eh? De 6 euros! Los cojones! Tenia que passar una catombe, que se les